avui som al restaurant Biocenter, un clàssic del carrer Pinto Fortuny de Barcelona, on a més amb el temps han generat que hi hagi una concentració de llocs healthy i que segur que molts dels nostres espectadors hi han vingut moltíssimes vegades a menjar. I avui hi ha dinat la veu i contrabaix dels Catarres, la Roser Cruells, que a més es cuida. Dic a més perquè és difícil trobar en el món de la música gent que es cuidi pel ritme de vida que porten, i de fet va ser una espectadora en una de les últimes entrevistes que vam fer que jo deia que trobo molt a faltar que en el món de la música hi pugui trobar més músics que es cuiden, i ens va contactar a través d'una amiga i ens van dir que sapigueu que la cantant dels Catarres es cuida. I així és com hem arribat aquí. Roser, què tal? Benvinguda. Moltes gràcies. Et cuides? Et consideres que et cuides? O aquella persona ens ho va dir perquè vés a saber on ho havia sentit? No, jo crec que em cuido, i em cuido molt perquè, com tu has dit, el ritme de vida dels músics és molt accelerada, i llavors suposo que els músics de fa uns anys endarrere, d'una altra generació endarrere, només s'havien de dedicar a tocar i prou, no? Però la nostra generació sí que realment ens hem de dedicar a fer mil coses a part de tocar, perquè no hi ha tants diners com abans, segurament, i t'has d'encarregar al final de mil coses perquè el teu projecte tiri endavant, no? I això fa que tinguis uns horaris molt raros, que puguis dormir poc o que puguis dormir en horaris que no són els habituals, i al final, si no et cuides l'alimentació i les hores de dormir i això, jo m'acabo trobant malament. Ara no sé què deus demanar al camerino, tu. Abans es demanaven no sé quantes caixes de whisky, no? I la Lady Gaga demanava, no sé, coses molt estranyes i molt vinculades al món de les drogues i l'alcohol, sovint. Sí. No, jo crec que ja estaria morta molt fort, eh? Clar, portant una vida així. Sí. No, jo demano, per exemple, el que demanem nosaltres al nostre grup, perquè en general ens cuidem bastant tots. Sí, ens cuidem perquè és això, el ritme de vida, si comences a portar un ritme de vida super boig, no aguantes, no? O encara podríeu aguantar, podria pensar l'espectador, perquè sou molt joves, fins que al cap dels anys patéssiu, però ni així. Heu decidit, sent joves, no petar, no? És que també hem comprovat, per exemple, els primers anys del grup, de fet en Joan i l'Eric ja tenien altres grups des de feia molts anys, però, per exemple, tema drogues nosaltres no ens n'hem pres mai, no? Però tema, per exemple, alcohol o així, t'acabes adonant que si tens concert 4 dies a la setmana no pots fer-te cada dia 2 cubates, saps? Perquè al final et trobes fatal al final de la setmana, no? Llavors, això ja no acostumem a fer-ho, o fem, per exemple, fem un cubat o 2 l'últim dia de tota la setmana de bolos, aquell dia diem, sortim una estona i ens prenem alguna cosa, no? Però normalment en el camerino demanem barretes energètiques, fruits secs, begudes així també, que portin sucres o així, Coca-Coles i coses d'aquestes així perquè ens donin energia, i aigua a tope. Sí, són bastant saludables. Molt bé. Com vas arribar a cuidar-te una mica més enllà del camerino? Perquè et cuides bastant més que això que hem començat a dir ara. Sí. Això vaig començar perquè quan vam començar tot el grup el 2010, jo menjava tot el que volia, feia vida normal, com la gent normal. En aquella època tenies quants anys? Allà tenia 23 anys o així, sí. I al cap d'un parell d'anys em vaig començar a trobar molt malament, per tots els exercicis d'horaris, per menjar malament, per menjar molt menjar d'aquest processat i tot això, perquè anàvem sempre d'un cantó a l'altre i menjàvem molts entrepans, menjàvem molt menjar d'aquest prefabricat i ràpid, no? Llavors jo ja em vaig començar a trobar molt malament, i inclús en alguns concerts era com que jo estava molt al límit, algun concert vaig acabar a l'hospital també perquè no vaig poder venir al concert perquè em trobava molt malament d'infeccions, històries vàries, i a partir d'allà vaig dir, aquí haig de posar solució perquè no... I vas relacionar-ho amb l'alimentació? Perquè molta gent no es fa de seguida la relació del per què s'està trobant malament, és perquè estic menjant molt processat, això és de nivell, sovint, escoltar el teu propi cos i que et porti cap allà? Jo al principi no ho vaig diagnosticar així tan ràpid perquè per mi era algo normal, no? Havia menjat, sempre havia menjat molt bé a casa meu i tot això, però clar, portava una època potser de 2 anys de molt estrès, de portar una vida que no me l'esperava, i de cop em va arribar un canvi de vida totalment radical, no? I jo crec que es van ajuntar diferents coses i vaig petar, no? I llavors em van recomanar un noi, perquè jo vaig tenir moltes infeccions d'orina en aquella època, i vaig estar anant a diferents metges uròlegs i això,
convencionals, ortodoxos. Sí, convencionals, i llavors el que em deien els metges em deien, bueno, doncs si tu tens infeccions d'orina hauràs de tenir-ho tota la vida i ja està, saps? Que a més és un rotllo, perquè les infeccions d'orina a vegades només se solucionen amb un xut d'antibiòtics. Sí, i llavors clar, vaig pensar, ostres, jo no em vull estar prenent cada mes antibiòtic, perquè em pensava que prenia antibiòtic, em feia molta diarrea, bueno, em feia molt desajust digestiu, em venien angines i llavors tornava a tenir infecció d'orina. Llavors això era super repetit, en bucle, i vaig estar mig any així, no? Que em trobava fatal. Això abans o després de Jennifer? Per situar-ho en el temps. Això després? Sí, això va ser... La gent com boja i tu allà estesa buscant respostes pel teu cos. Sí. Imagina't, perquè després la gent s'imagini... No, jo em vaig passar molt malament en aquella època. I vaig anar a parar amb un noi que era psiconeuroimmunòleg. Llavors em va anar superbé perquè, clar, li vaig explicar tot el que em passava i va veure que molta part es podia solucionar per l'alimentació, no? Llavors em va dir, fes una dieta paleolítica, com les típiques dietes paleolítiques, no? Que només menjava carn vermella i verdures, bàsicament això. Només podia menjar aquestes dues coses. I greixos saludables, tipus albocat? Això sí, però no podia menjar ni llegums, ni arròs, ni cereals... Fora hidrats? Res, fora fruita? O sigui, fora sucres? Sí, bueno, algunes coses de fruita, però molt poc. Crec que menjava mango, papaya i pinya, diríem. Ara has de dir el nom d'aquest psiconeuroimmunòleg perquè ja m'estic imaginant la meva safata d'entrada plena de correus dient com es diu, sisplau, el metge de la Roser Cruells. Doncs aquest noi es diu David Vargas, crec, i té consulta... I és un referent, el David Vargas, en el món de la paleodieta. Vale. Sí, que jo crec que ho trobaran. Vale, molt bé. És que no ho sabia de qui estaves parlant, jo tampoc, Doncs sí, vaig estar amb ell un temps i vaig estar fent aquesta dieta bastant temps. Jo crec que més o menys un any o així. Abans que es posés de moda, Si m'estàs parlant del 2011-12... Jo crec que això va ser el 2012-2013 que vaig fer això. Absolutament, molt abans del boom de la paleo. Vale. Tu ja vas començar fent això. I vas notar... Sí, super, o sigui, el dia següent em trobava molt bé. Sí, bueno, molt bé, no, però em trobava superbé. I ell ja m'ho va dir, demà ja et començaré a trobar bé. I realment em va anar superbé i al cap d'un any va ser com, bueno, al igual vaig a revisar i introduir més aliments, no? Perquè també havia de menjar molta carn vermella cada dia i també vaig pensar, bueno, això potser tampoc no és saludable. Clar, massa extrem, no? Sí. I vas tornar a incorporar els hidrats? I llavors vaig començar a menjar un altre cop més o menys normal. Sense els processats? No, això de processats ja no n'he menjat mai més, pràcticament. Llet, per exemple, coses així habituals que a vegades es deixen de consumir? Sí, llet pràcticament no en bec mai. No, sempre si bec llet són begudes vegetals o així. I gluten? Gluten tampoc no en prenc molt. No prens ni pasta, ni... No, i si en prenc és així, que sigui blat sarraí o quinoes o coses d'aquestes així. Ara ja ho he introduït i per mi ja és super normal, no? Tenir aquest armari a casa, no? Però sí, fins al moment era com molt raro. El món de la música, quan dius blat sarraí no deu ser tan normal, No, jo crec que no. Dius fajol, ara sí. Sí, no? No. Molt bé. Sí, i llavors vaig seguir fent dietes també més normal, introduint més aliments i això. Buscaves per internet informació en tot aquest procés? Sí, a més també sempre m'ha interessat molt i això. El que passa que també hi ha moltes coses que per internet a mi també em liaven una mica, no? Perquè, per exemple, amb el tema de les infeccions d'orina, jo crec que també hi ha moltes, bueno, suposo com totes les coses que puguis tenir, no? Però a mi em passa que, per exemple, els cítrics em van supermalament per la infecció d'orina, la llimona, per exemple. I a internet és una de les coses que et diuen pren-te llimona si tens infecció d'orina i per mi és una explosió, saps? I els nabius? Que això és un clàssic, això bé. Sí, molt bé. Però notaves que et servia per fer prevenció? O sigui, perquè no et torni a aparèixer? Clar, és que jo com que també he portat una vida molt així, prevenció al final tampoc no n'acabava fent, perquè tenia tot un caos muntat allà que al final era com, bueno, mira, jo què sé, quan em passi en alguna cosa ja ho anirem a solucionar. Perquè tot això, l'origen és que estàs o que estaves molt estressada, no? Sí, jo crec que estava molt estressada, que era un ritme de vida que jo tampoc no controlava molt, de cop i volta el nostre grup va funcionar i jo havia estat amb altres grups de música, però jo no m'havia plantejat a la meva vida què voldria ser quan sigués gran, saps? I de cop em trobava que estava fent allò, aquella feina, i que anava a tope a la història, no sabia quan duraria, no em podia planificar d'una setmana a l'altra perquè em sortia feina d'un dia per l'altre, com aquell qui diu, i jo crec que això és una de les coses que amb el temps he diagnosticat que em preocupa molt, saps? No poder-me planificar
en el temps, perquè jo soc una persona que necessito molt estar jo sola, tenir les meves hores de que ningú estigui pendent de mi, de jo no haver d'estar pendent de res, no? I clar, amb la meva feina que tinc, i també soc una persona molt introvertida, que no m'agrada gens ser el centre d'atenció. Llavors, de 0 a 100 va ser com molt bé, doncs tens un grup de música i la gent et coneix, no? I va ser com, vale, això no va gens amb mi, no? És que a més se't nota, i el fort és que igualment la gent la tinguis allà. No sé. I que tu amb la cara diguis, jo això no ho necessito. Saps que hi ha gent que s'hi esforça per ser famós, per ser influencer, perquè li fotin cas i tenir 4 amics a les xarxes socials, i tu amb la cara se't veu que no tens cap mena d'interès en aquest món. Vull dir que al final, clar, són els teus fans i us deveu a ells. M'ho passo superbé, però que tu ja podries estar fent música en una habitació. Sí. Que ja et aniria bé, no? Hi ha una part que sí, hi ha una part que l'altra, quan he com sobrepassat aquest punt, que per mi va ser un repte personal molt gran de dir, perquè jo també he intentat deixar el grup 10.000 milions de cops, saps? Per dir, és que aquesta vida no va amb mi, saps? O sigui, jo per mi m'està superant tot això del plan, és que m'estic trobant malament. O sigui, és que el meu cos m'està dient que no ho faci, perquè és que m'estic matxacant, saps? I què? I en Joan i l'Eric allà no... Bueno, més que en Joan i l'Eric, que jo tampoc potser no els havia dit molt això, que volia deixar-ho, però sí que amb la meva família, per exemple, era com... És que Roser, t'estàs trobant molt malament, saps? O sigui, i els deia, és que potser ho haig de deixar, perquè potser no va amb mi, això ja està, saps? I quan ho he transcendit una mica, ho he disfrutat molt també, perquè és com... És molt guai també, no? Però és ficar-te en una posició que també t'hi sentis còmode i trobar el teu lloc, que també, bueno, no cal ser algú que no ets, no? Llavors... Ara feia un any i mig que havíeu parat i ara torneu amb molta força, amb una mà de concerts impressionants amb el nou disc i segur que amb els mateixos èxits, perquè ja s'està veient només amb la presentació i amb els primers dies. Vull dir que no és allò de dir, bueno, vam tenir aquells anys de fama i ara serem músics però viurem una vida més tranquil·la. Crec que no ha arribat encara a aquest punt, pels catarres. No, de moment no. Oi que no? Però durant aquest any i mig, que jo no sé si l'has volgut descansar per tot això que ens has explicat, jo pensava que s'havia desfet el grup. Ja, és que ho vam presentar-ho com molt malament, saps? Però és que molta gent em va dir que ho vaig entendre jo malament, i jo n'estava convençuda, fins al dia que començo a veure els diaris que presenteu un nou disc. Sí. No, i pensava, han tornat? Perquè van dir que ho deixaven, perquè estaven cansats i farts. Bueno, vam ficar un titular que era l'últim adéu, saps? Llavors això va donar a entendre molt que realment ja plegàvem i que ens ho deixàvem i tota la història. Però sí que... en cap mai, veu pretendre? No, o sigui, ja explicàvem sempre a totes les entrevistes que fèiem que era l'últim adéu perquè en realitat fèiem 7 últims adeus, o sigui, fèiem 7 concerts de comiat i llavors era com aquests 7 últims eren els últims adeus, no? I clar, no vam acabar de trobar ben bé potser la frase que s'entengués més bé. Però sí, ja hi explicàvem que tornaríem, el que passa que sí que necessitàvem un descans, no perquè estiguéssim cansats, jo, per exemple, en aquell moment no estava tampoc cansada físicament, però sí que psicològicament estava una mica esgotada, no? Perquè el que et deia abans, que no només ens dediquem a tocar, al final tocar és el 10% de la feina que fem, sinó que també darrere hi ha tota la part empresarial que ho portem nosaltres 3, bàsicament, i clar, és molta feina que també som una miqueta massoques i ens agrada fer nosaltres 3 per controlar-ho tot molt i... Anava a dir, no tots els músics ho fan, això? No tots ho fan, però... Us dona resultats? Sí, i els del nostre cercle més proper sí que molts ho fan. El problema que tenim nosaltres, o l'avantatge, és que som pocs a nivell empresarial, o sigui, nosaltres només som 3 i llavors tots els músics i tècnics que treballen amb nosaltres són gent que ens acompanyen als concerts però que no són els que prenen decisions molt grans a nivell empresarial, saps? Llavors, clar, són poquets. Hi ha altres grups que són 8-10 persones que es poden repartir moltes feines entre totes aquestes persones. Nosaltres, tota la feina que fem la repartim entre 3 i clar, això al final acaba esgotant molt perquè has d'estar molt pendent del mòbil, des que et lleves fins que te'n vas a dormir, es prenen decisions a les 2 de la nit molts cops, saps? Són coses d'aquestes super antinaturals que jo no m'agraden gens, però s'han de fer i és així, saps que també és una època de la vida i que has d'anar a tope. I no és justament quan ens podem imaginar que és en l'època de la gira, quan esteu així de cansada i que teniu aquestes puntes d'estrès i de desordre. És quan esteu parint el disc. Sí, totalment. I sobretot en el moment de la promo. Quan hi ha entrevistes dels mitjans de comunicació, no? Exacte, sí. O sigui, quan estem fent el disc, més o menys ens trobem unes 6 hores durant 2 o 3 mesos, en Joan, l'Eric i jo, al local. De dilluns a diumenge? No, de dilluns a divendres. Els caps de setmana els deixem lliures i llavors estem un parell de mesos en l'estudi, que això sí que fem jornada completa, 8 hores,
I aquí se'ns comença a juntar al final de l'estudi, hem començat a fer promos i històries. Llavors, clar, 8 hores de feina més alguna promo o alguna cosa, i es comencen a barrejar coses. Els caps de setmana ja impossibles, i llavors sí que quan surts de l'estudi tens 2 mesos, normalment o 3, que estàs fent molta promo i amb horaris molt raros, no? Perquè igual acabes a les 10 de la nit un dia, per exemple, jo avui acabaré a les 12 de la nit perquè tinc promo fins a última hora de la nit avui, i demà al matí tinc una reunió al meu poble a les 10 del matí. Llavors són coses d'aquestes, de que igual avui dormiré poc, però sé que ja m'estic guardant el dijous per poder descansar, perquè ja vinc de 5 dies amb horaris així. Quantes hores dorms, més o menys? Intento dormir 7 o 8 hores. I quan hi ha concert? Quan hi ha concert també, perquè me'n vaig a dormir molt tard, que igual arribem a casa a les 6 o les 7 del matí, però dormo fins al migdia, em llevo, dino i me'n vaig ja. Quan et lleves dines? Sí, i això ja intento fer-ho més o menys. He descobert que, per exemple, si tinc 4 bolos a la setmana i aquests 4 bolos me'n vaig dormir a les 5 o a les 6 o a les 7 del matí i em llevo tard, me'n vaig de bolo, però els altres 3 dies intento fer un horari de llevar-me a les 10 del matí, i això em cansa moltíssim. Llavors el que faig és que ja durant tota l'època d'estiu me'n vaig dormir més o menys entre les 4 i les 6 o les 7. És antinatural. I em llevo tard. És ben bé antinatural, eh? Sí, però jo crec que és més natural això que no pas intentar fer 2 horaris en 7 dies, saps? Perquè si no llavors sí que ja no sé ni on passo. Bueno, i que et costaria dormir-te després, depèn de quina hora. Sí. I un dia que et lleves a les 10, què esmorzes, per exemple? No, és que això no tinc cap horari. Normalment no esmorzo perquè no tinc mai temps. Llavors, si em llevo... Ara diuen que està bé no esmorzar, sobretot si el cos no t'ho demana. Vale, ja ho veus, això. O sigui, vas en dejú fins l'hora de dinar, a vegades? Sí, molts cops sí, i si esmorzo és perquè igual marxo i m'agafo unes ametlles o alguna cosa, però sempre soc d'apurar més de dormir que no pas de dir vaig en previsió i em llevo una hora abans. I això et senta bé? No m'agrada fer-ho, perquè els dies que realment em llevo al matí i esmorzo i no sé què, i em dutxo tranquil·lament i tal, és com superguai, però és que no ho faig mai, vull dir, ho faig 2 cops l'any, saps? No, sempre és com... Tan escopetejada surts de casa cada matí? És que clar, demà per exemple tinc reunió a les 10 del matí, que la reunió ja la farem a un lloc que ja esmorzaré, saps? Per exemple, però demà passat no tinc res, el divendres me'n vaig a Vila-real a tocar, el dissabte estaré anant cap a Tàrrega a tocar, el diumenge estaré arribant a casa del dia abans i ja em llevaré a l'hora de dinar, o sigui, mai tinc un ordre. I com planifiques la compra del menjar? El diari, més o menys. Sí, tinc coses que, per exemple, no es fan malbé i que ja sempre ho puc. Però si vols evitar processats, el rebost ha de ser més aviat curt, no? I si vols menjar molta verdura ha de ser molt fresc. I clar, no sé si hi ha forat a la teva vida per comprar ni per cuinar. Clar, per exemple, a mi em salva molt la vida la fruiteria de Centelles. Ara et anava a dir, tinc alguna botiga apuntada i tot, la Nuno. Sí, la Nuno em salva molt la vida. És la botiga ecològica de Centelles? Sí, és la botiga? Sí, sí. He fet una cerca a Google per saber si tenies una botiga ecoprop al teu poble i veig que sí. Sí, allà hi vaig molt, i llavors també vaig molt a la fruiteria de Centelles de la Iolanda, que ells preparen molt, per exemple, moltes verdures i fruites ja tallades i això, que només arribo a casa, ho tiro per bullir i ja està, i en 20 minuts puc tenir el dinar fet, saps? I estic menjant verdura fresca. Fas cuina bàsica de supervivència o t'agrada... M'agrada molt cuinar, però no tinc mai temps. Llavors, quan tinc temps sí que m'agrada molt fer-ho, però... I a més també he descobert que m'agrada molt fer coses creatives, llavors en l'època, per exemple, estic amb els catarres, que estic fent alguna cosa ja creatiu musical, no necessito tant cuinar. Si no estic amb els catarres ni estic cuinant, estic pintant. I si no pinto ni estic tocant, igual cuino. Llavors aquestes 3 coses sempre les vaig com combinant. rosercrovells.com és el portal de pintura. Sí, allà hi tinc cosetes, sí. Bueno, ara fa molt temps que no ho actualitzo perquè no tinc temps, però... Un traç gruixut, on hi ha molta presència de negre i vermell, potser? Sí. M'ha agradat molt. Que guai, moltes gràcies. Sí. I quan crees cuinant, digue'ns algun plat que t'agradi o... No, m'agrada inventar-me'l sempre. Llavors miro a veure què tinc i amb el que tinc m'invento alguna cosa, però no tinc mai... Com si fos una cançó. Sí, no sé. No tinc mai un plat que digui, hòstia, aquest plat sempre me'l faig i no sé què, no. I si vas a restaurants vegetarians com el Biocenter, que et demanes hamburgueses vegetals, ets de llegums, ets de... M'agrada molt tot. Però aquí m'agrada molt venir a dinar perquè com que hi ha el bufet d'amanides, llavors pots triar-te el que vulguis i després de segons sempre hi ha 3 o 4 plats per triar que sempre estan superbons
O sigui, que menges una mica de tot. Sí, I ara a més sí. ets omnívora, menges ou, peix i carn. Sí. Ara menjo tot, és això, intento menjar sense gluten o amb poc gluten i menjar molta fruita, molta verdura. Fruita no en menjo molt perquè no em va molt bé, però verdura sí. Molt bé, Roser, molts èxits. Cuida't Moltes molt. gràcies. Sí, a tope. Et seguirem, però si segueixes a primera línia és que la cosa aniràs trobant l'encaix i l'ordre a la teva vida. Moltes gràcies. A vosaltres, merci. Gràcies.